D'entrada, una mica, la idea inicial que em va moure a mi a estudiar això està resumit una mica amb aquest esquema, que el defineixo com el punt de partida perquè la conclusió serà el punt d'arribada. Quin serà la idea, una de les idees centrals? Que a l'any 2050 serem 9.000 milions d'habitants i aquests es trobaran amb un canvi climàtic, amb una manca d'aigua potable, amb la impossibilitat de seguir creixent de manera sostinguda, el planeta ja no dona més de si, i sobretot també amb un malbaratament d'aliments. Segons les últimes xifres, el 40% del que es produeix es llença. Bé, aquest és un problema seriós al qual cal afegir-hi que els recursos del planeta, òbviament, són limitats, la contaminació i també, molt greu, la reducció de la biodiversitat. Penseu que, per exemple, de patates n'hi havien arreu del món unes 7.000 espècies. Ara se n'estan produint 4, que són les que alimenten a la major part de la població. Bé, de tot això en diem la crisi antròpica, crisi provocada per l'ésser humà, a la qual, diríem, s'hi ha d'afegir dissortadament que la despesa militar anual és superior als 2 bilions de dòlars. Per tant, imagineu-vos el que es podria fer si aquesta mena de bogeria militar desaparegués. Però, en altra banda, i en paral·lel, la pobresa extrema, és a dir, la gent que viu amb menys de 2 dòlars al dia, pràcticament arriben als 800 milions, és a dir, un 10% de la població. I, finalment, aquest conjunt d'injustícies socials que estan a la boca i en les notícies i en la realitat quotidiana. La discriminació, desigualtat, violència de gènere, etcètera, etcètera, etcètera. Aquest una mica és el punt de partida. I llavors, la pregunta que ens formulem és, davant d'això, què podem fer? I una, no la solució, una possible via de connectar amb aquesta problemàtica i intentar caminar una mica més endavant és canviar el paradigma. I en particular, el paradigma que volem canviar és aquestes noves relacions amb la naturalesa, perquè precisament, com dèiem en la primera línia, canvi climàtic, aigua potable, té que veure precisament amb aquesta naturalesa. Aquest és, per tant, el nostre punt de partida. Per què em pot interessar o ens pot interessar el món de les plantes? Aquí teniu cinc o sis aspectes. El primer és, potser el que més m'interessa, és que la majoria de conceptes que utilitzem en humanitats, en ciències socials, en filosofia, com intel·ligència, consciència, sentiments, sensibilitats, altruisme, ètica, evolució, etcètera, etcètera, són antropocèntrics, és a dir, no tenen en compte la totalitat dels altres éssers vius. Estem parlant d'uns conceptes que ens apliquem a nosaltres, fets per nosaltres. I, òbviament, tots són fantàstics. Per una altra banda, perquè depenem del tot de les plantes. Si nosaltres desapareixem del planeta, no passa res. Si desapareixen les plantes, no durarem ni 3 mesos. Per tant, nosaltres depenem absolutament de les plantes i no viceversa. En tercer lloc, tot el que estem, en certa manera, fent en el planeta té que veure amb les plantes. Els combustibles fòssils, tant si és la torba, el carbó, el petroli, etcètera, etcètera, són, de fet, plantes que estan sota terra. Però és que, a més, les plantes són les que ens alimenten. I, a més, de les plantes en traiem la tira de components que després aplicarem amb la medicina, materials de construcció, pastures. És a dir, les plantes juguen un paper importantíssim en la subsistència de la humanitat. Ara bé, les plantes no tenen cervell, no tenen sistema nerviós. La pregunta és, imaginem-se per un moment un cervell sense un cos. Què seria? Una massa absolutament informe que no tindria cap mena d'interès. Si el cervell no l'alimenta el cos, el cervell, evidentment, no pot funcionar ni té cap mena de sentit. I, finalment, perquè les plantes poden ser un mecanisme eficaç, barat i sostenible de descontaminar el planeta i de lluitar contra la crisi climàtica. No es tractaria tant de plantar molts més arbres, que també, perquè aquests consumeixen aigua, com de gestionar molt millor els boscos. Mentre estiguin en mans privades, això serà francament complicat. I l'última pregunta, realment som tan diferents els humans de les plantes, els animals de les plantes? Anem-ho a veure.
D'entrada, aquí teniu un llibre que ha tingut un èxit comercial increïble, però que és molt dolent. El llibre del Tompkins i Bear, La vida secreta de les plantes. Per què és molt dolent? Perquè no té cap fonament científic. És a dir, agafa coses que s'han dit i les exagera, en treu unes conclusions que no tenen cap base científica, i aquest llibre ha fet molt mal. Per què? Perquè molta gent que l'ha llegit, és un llibre, repeteixo, que ha tingut molt èxit comercial, però molta gent que l'ha llegit diu, bueno, tot això són especulacions, i per tant, ara els científics que s'estan dedicant a estudiar això en sèrio, genetistes, neuròlegs, etcètera, etcètera, doncs clar, no tenen o han perdut part del possible prestigi gràcies a llibres i autors com aquests i a tota aquesta mena de New Age, d'abraçar els arbres perquè ens estimen i per tot aquest món, diríem, barreja d'espiritualitat estranya i tal, ha fet realment molt mal. Hem de pensar que totes aquestes menes de pseudociències el que busquen són confirmacions. La Terra és plana, fum que deixen els avions ens està perjudicant. És a dir, no argumenten, no pensen, no experimenten, simplement creuen. I qualsevol crítica que se'ls fa, el que et diuen és que tu ets el que estàs equivocat perquè la seva és la veritat. Bé, doncs, aquí intentarem parlar des de la perspectiva dels científics i no tant des de la perspectiva d'aquest tipus de personatges. Tenim present, però, que com sempre hem dit en les nostres activitats, això va fonamentalment adreçat a gent de lletres. És a dir, no parlem als botànics. És un plantejament des de les humanitats que ens preguntem realment si les plantes i els humans són tan diferents. I aquest és l'esquema que m'interessaria que retinguéssiu mínimament. Fixem-s'hi bé. Fa 3.500 milions d'anys apareix la primera forma de vida, aquest últim antecessor comú universal, l'anomenat Luca. Veiem, en el fons, aquest esquema simplifica molt. L'evolució ha tingut dos grans camins, el camí que ha anat cap a les plantes i el que ha anat cap als animals. Què ha passat amb les plantes? Fixeu-vos en les dades. Les primeres plantes terrestres són d'uns 450 milions d'anys. Els primers animals terrestres són bastant més moderns, 375. Què volem dir amb això? Que les plantes fa molt més temps que estan evolucionant. En segon lloc, les plantes amb flors, 200 milions d'anys. Els primats, és a dir, els nostres parents més propers, 70 milions. I, finalment, les herbes, 40 milions. I l'ésser sapiens, l'ésser humà, 200.000 anys. 200.000 anys, a nivell evolutiu, és abans d'ahir. És a dir, és un període supercurt. I com l'evolució ha definit aquestes dues vies? Em centraré en cinc grans temes que són els que anirem desenvolupant al llarg de la xerrada. La més important de totes, les plantes són sèssils. Fixeu-vos que no diem immòbils, diem que no es desplacen, que és el que vol dir sèssil, perquè les plantes tenen realment moviment, i molt. El que passa és que són molt lentes, és a dir, el temps de les plantes és molt diferent al temps dels animals. Els animals es desplacen. Això intenteu aplicar a qualsevol cosa. Anar a buscar menjar, defensar-se de possibles atacs, defensar-se de les inclemències del temps, buscar aigua, buscar nutrients, reproduir-se. És a dir, totes les funcions d'un ésser viu, una l'ha de fer estant quieta, és a dir, en un lloc arrelada, en canvi l'altra s'ha de desplaçar. I es desplaça per tot. Doncs bé, aquest està un dels grans aspectes que m'interessa destacar, com veurem a continuació. Per una altra banda, segona característica, si a un gerani li traiem un tros i el plantem, creixerà. A un animal li traiem una pota i quedarà coix. És a dir, les plantes són divisibles. Per què? Com que no es poden moure, si ve un depredador herbívor i se'n menja la meitat, moriria si fos un animal. El fet de ser una planta, evidentment, segueix viva. Per tant, és una molt bona adaptació amb aquest caràcter sèssil que té. Sabem que hi ha animals com pot ser la sargantana, que si li tallen la cua torna a créixer, però tallem-li una pota i veureu que no torna a créixer. Tercer aspecte important. La planta no té un òrgan central unificat, no té un cervell, no té un centre de comandament. Tota la planta és cervell, per entendre'ns en terminologia aplicada als animals. Són òrgans distribuïts.
En canvi, els animals són òrgans centralitzats. El cor, els pulmons, el cervell, la planta, diríem, respira per tot arreu, menja per tot arreu, tot ho fa per tot arreu. Per tant, és una altra de les grans diferències. I, finalment, les plantes, diem, són lentes en el sentit de el temps de la planta és un temps lent i, en canvi, els animals són molt veloços. Finalment, afegim-hi un biaix de gènere. Fixeu-vos-hi que en la carrera de biologia, els que fan botànica majoritàriament són noies. I, curiosament, les plantes s'associen al gènere femení. Són passives, són boniques, són silencioses, s'adapten, callen, no protesten. És terrible aquesta mentalitat. En canvi, els animals són agressius, són actius, testosterona a tope, etc. etc. Aquest esquema, diríem, que intenta resumir una mica les principals idees que ara aplicarem a les plantes, és el que m'interessa que hi mireu de retenir momentàniament. Pel que fa a les cèl·lules, no entrarem aquí en detalls, només direm que la cèl·lula animal i la cèl·lula vegetal són pràcticament iguals. El que passa és que la vegetal té dues coses més que no té l'animal. El cloroplast, on es fa la fotosíntesi, i la paret cel·lular, que vindria a ser una mica com l'esquelet. És a dir, si no hi ha un esquelet que ens aguanti, què és el que aguanta les plantes? Precisament aquesta paret cel·lular. En definitiva, la cèl·lula vegetal és més complexa, pot fer més coses que la cèl·lula animal. I, en canvi, l'animal és el que té el protagonisme, és el que posem dalt de l'evolució, és el rei del mambo. Si heu seguit els vídeos que hem anat publicant, aquí teniu els 5 que s'han publicat sobre els diferents sentits, amb la vista, l'olfacte, el gust, el tacte i l'oïda, s'han fet en aquest ordre i avui he pujat el que seria la presentació global d'aquesta mena de curs sobre la intel·ligència i sensibilitat de les plantes, algunes de les idees dels quals resumiré a continuació. Com es va crear la idea de que les plantes són inferiors? No les hem de considerar. Primera, precisament pel seu caràcter, sembla que no es mouen i no fan soroll, per tant, no semblen que estiguin vives. I per una altra banda, com que no s'assemblen gens a nosaltres, no els tenim pas cap carinyo especial. És a dir, fixeu-vos-hi que els animals de companyia són animals. A ningú se li ocorreria tenir un gerani com a planta de companyia o no és lo habitual. Per una altra banda, ens preguntem per què una societat protectora d'animals i no una protectora de plantes. Confio que al final, en el cas que es formés una societat protectora de plantes, algú dels presents s'hi podria arribar a apuntar. Ho confio. Curiosament, el juliol del 2012, un grup de científics importantíssim a Cambridge va fer un manifest sobre la consciència i va dir textualment que els animals no humans tenen consciència. I aquest serà un dels temes que intentarem aplicar precisament a les plantes. Per una altra banda, el 2008, el Comitè Federal d'Ètica en Biotecnologia No Humana de Suïssa va fer un manifest sobre els drets de les plantes. És l'únic país que, en principi, parla de la dignitat de les plantes. Valdria la pena que tots els països tinguessin aquesta declaració. Curiosament, la paraula botànica ve del grec boton, que vol dir cap de bestiar, i botane vol dir pastura. Per tant, fins i tot el nom de la ciència que estudia les plantes té una reminiscència animal. Per una altra banda, animal, que vol dir capaç de moure's per si mateix, vol dir que té ànima, que és animat. Per tant, les plantes no tenen ànima, són inanimades. Finalment, què vol dir quan parlem nosaltres de que una persona és un vegetal o un malalt està en estat vegetatiu? És a dir, fixeu-vos-hi que són paraules carregades negativament. I això és una de les coses que caldria modificar. Paral·lelament, estem parlant de com s'ha creat aquesta idea de que les plantes són inferiors. Tota la pintura prehistòrica està plena d'animals. Els rens, els bisons, els toros, etc., són els reis de... No hi ha mai cap referència a les plantes. Les plantes no hi són. No són objecte de pintar-les, de recrear la seva existència. Entrem a la Bíblia. La Bíblia comença dient que l'home és l'ésser suprem de la creació. És el que està fet a imatge de Déu. És a dir, els humans som el sumo. Inclús Noé,
quan va fer lo de l'arca, per tal d'evitar que el diluvi matés a tothom, va carregar un vaixell amb parelles d'animals. I les plantes? Ni cas. És a dir, Yahvé passa absolutament de les plantes segons la Bíblia. I ens podem preguntar, i què van menjar mentrestant? Es van menjar els uns als altres i, per tant, al final no va quedar ningú. Aquí teniu la recreació d'aquest artista de com hauria de ser realment aquesta arca, bàsicament amb les plantes. Però no només les religions, en aquest cas cristianisme i judaïsme, doncs parlen amb aquesta o no parlen de les plantes, sinó la mateixa cultura islàmica, el mateix art musulmà, només en les seves obres només trobem precisament flors, plantes, tiges, etc. Per què? Perquè la figura humana i animal està prohibida. Parèntesi, l'Alcorà no prohibeix això. Això ho prohibeix el hadith, és a dir, la lectura de Mahoma de l'Alcorà. Això ho prohibeix els comentaris de Mahoma. Per tant, si els animals i l'home no es poden reproduir perquè són criatures de Déu, vol dir que les plantes que estem reproduint no són criatures de Déu. Per tant, les grans religions monoteístes del món estan precisament menystenint, menyspreant les plantes. Però això arriba, aquesta mentalitat arriba fins al Renaixement. Fixeu-vos-hi amb aquesta piràmide dels éssers vius de principis del segle XVI, de Charles de Bobel. A l'esquerra teniu Petra, les pedres, i diu est. La pedra és, i prou. Després, arbor, est i vivit, és a dir, és i viu, és un ésser viu, però res més. En canvi, els animals, equus, és est, vivit i sentit, és a dir, és viu i té sentits. Per tant, la planta no en té, simplement existeix, és viva i s'ha acabat. I finalment, òbviament, en el Renaixement, l'homo és vivit, sentit i intel·ligit, és intel·ligent. I ja som aquí amb el tema de la intel·ligència, és a dir, aquesta humanització, aquest posar l'ésser humà en el centre de tot, el va posar també en el pedestal més alt amb aquesta intel·ligència, amb la qual comencem a tenir un problema aquí respecte amb aquesta paraula. Doncs això ha arribat fins avui dia. Avui en dia molts botànics, molts científics, molta gent encara està discutint això, en part perquè els estudis seriosos sobre les plantes són de finals del segle XX. És a dir, no fa ni 40 anys que s'estan estudiant amb laboratoris seriosos a nivell de genètica, a nivell de neurobiologia, etcètera, etcètera, aquestes realitats. Aquí teniu un cas, també, seguint amb aquesta idea de menyspreu, aquí teniu una palmera, la palmera gerina, que fa un fruit que és, diríem, la substitució de l'ivori de l'elefant. Per què ho fan, això? Perquè com que els elefants, els caçadors furtius, els hi arrencaven els ullals per convertir-los en el que sigui, aprofitem unes plantes que estan produint un material similar. La pregunta que ens hem de formular, i us pot semblar bastant terrible, és per què hem de salvar els elefants i no aquesta palmera que està a punt de desaparèixer. Per què sempre els animals han de tenir la prioritat sobre les plantes? Agafem aquest cas, la Guaiana, la presa de Petit Sol. Es va inundar una gran vall i es va córrer a salvar els animals. Animals que tots ells sabien nedar i, per tant, se n'haurien sortit. Ningú va pensar en les plantes i ha estat una de les catàstrofes ecològiques més importants d'Amèrica Llatina. Les plantes no importen. Les plantes no senten, les plantes són passives, les plantes no protesten. Ai, els animals! En els vídeos, en els 5 que us he citat sobre els sentits, aquí teniu 5 exemples del que fan les plantes respecte amb aquests sentits. Per una banda, l'hom. Un hom ha de saber si algun arbre el tapa o no el tapa per obrir-se camí. Si el tapa, genera recursos per pujar més i arribar a la llum solar. Per tant, la pregunta és que l'arbre ha de saber si té o no té algú que li està fent ombra. La visió, que se'n diu el fototropisme. La segona, les flors han de saber que si ve algun insecte pol·linitzador, generen més nèctar perquè aquest insecte, a l'olorar-lo, pol·linitzi la flor. La pregunta és, les plantes hi senten? Si hi senten o si no hi senten,
Com poden saber que aquell insecte és un pol·linitzador i no és un altre bitxo estrany? Tercer exemple, la de la cuscuta. Agafem aquesta planta enfiladissa i la posem entre una tomaquera i el blat. I la cuscuta sempre, sempre, sempre va a la tomaquera. Per què? Perquè els components volàtils de la tomaquera atreuen a la cuscuta i, en canvi, els del blat li repugnen. Per tant, la planta olora. El cas de la Dionea muscipula, el cas de la Venus atrapamosques, és una planta carnívora que es dedica a això, a agafar insectes. Després explicarem com ho fa per veure que, evidentment, no agafa qualsevol cosa. Agafa els insectes que, per dimensió, són aptes per la seva, pels seus àcids, per la seva digestió. Per tant, la planta té gust. Finalment, la mimosa, que la toques i arreplega, però no arreplega davant de qualsevol cosa. I, a més, arreplega la primera vegada, no les altres. Hi ha l'exemple conegut de la Marc, que va agafar el seu col·lega i li va dir: "Ves per París amb un carro carregat de mimoses, a veure què passa." Doncs bé, quan va començar a anar per l'empedrat dels carrers de París, totes les fulles de la mimosa es van tancar. Però al cap d'una estona, totes estaven obertes. Per què? Perquè la mimosa se'n va adonar que aquella vibració no era perillosa. Per tant, no només tenen tacte, sinó que saben distingir si és l'aigua la que em cau i, per tant, em cal que em plegui, o si és algun insecte realment important i cal que em tanqui. Els cinc sentits de les plantes són exactament iguals que el dels animals i serveixen pel mateix, per defensar-se, per créixer, etc etc. Ara anem a posar una sèrie d'exemples de què ha de saber i què ha de saber fer les plantes davant d'aquest entorn. A l'esquerra, la planta ha de saber distingir entre la llum vermella, com diu aquí, de 625 a 740 nanòmetres, de la llum vermella extrema, que encara no és ben bé infraroja, per tal d'obrir o tancar les fulles. És a dir, en definitiva, la llum quan surt el sol, de la llum quan es pon el sol. La pregunta és, i com ho sap la planta? Com distingeix aquestes longituds d'ona? Segon exemple, l'abet de Douglas ha de saber si el vent que bufa és molt fort o no tan fort, per tant, de fer que el seu tronc sigui més gruixut o menys. La pregunta és, l'arbre, l'abet, sap calcular la velocitat, l'impuls del vent? Com ho calcula? Tercer exemple, un enciam ha de saber si el pulgó que se li apropa és nociu o no. Per què? Perquè aleshores generarà una sèrie de components volàtils, orgànics, que farà que, o bé que la planta, moltes d'elles, es tornin verinoses, o simplement que provoqui el rebuig per part de l'insecte o per part del pugó que la vulgui devorar. Per tant, la planta es defensa, com que no es pot moure, el no poder-se moure, el que fa la planta és defensar-se com? Transformant-se. I una transformació és llançant a l'aire components volàtils orgànics. Quart exemple. Moltes plantes no només produeixen nèctar dins de la flor, sinó fora. I la pregunta és, i per què això? Doncs simplement, al produir nèctar fora de la planta, les formigues, bàsicament, i algun altre tipus d'insectes s'alimenten d'aquest nèctar i alhora protegeixen a la planta d'altres herbívors. És a dir, la planta aconsegueix que una sèrie d'insectes li siguin el seu exèrcit privat. Com s'ha muntat això? Més exemples. Al de dalt, les arrels han de saber on estan els recursos, perquè no creixerà de manera tonta, perquè això és perdre, evidentment, recursos de la planta. Cap a on hi ha aigua, cap a on hi ha nutrients, creix més. Cap on no n'hi ha, evidentment, no creix. Com ho sap la planta que aquell component és un nitrat, que aquell component és aigua? La mimosa, com hem dit, tanca les fulles quan se la toca, però se l'ha de tocar d'una certa manera. Per exemple, quan comença a ploure, no es tanca. Per què? Perquè recorda que aquest tipus de tacte no és perillós. Se l'ha de tocar per aquest tanqui. Aquesta d'aquí baix és molt interessant. Les dues plantes, la rea i l'ambrosia. Fixeu-vos-hi que la larrea és un matoll i al costat no hi té ningú. Per què? Perquè les arrels de la larrea, que creixen en llocs bastant, diríem, desèrtics, bastant de molt poca aigua, creix tant que impedeix que les plantes que tingui al costat puguin créixer.
Per tant, la pregunta, en termes, diríem, d'ètica humana, diríem, és egoista la larrea? En canvi, l'ambrosia fa al revés. Quan al costat té una planta d'ambrosia, deixa de créixer les arrels perquè així les diferents plantes puguin aprofitar els pocs recursos hídrics que hi hagin al subsol. La pregunta és, l'ambrosia és altruista? És a dir, les plantes tenen personalitat? Per què n'hi ha que putegen a la del costat i n'hi ha que beneficien a la del costat? Quart exemple, els circells d'una enfiladissa. Agafem aquest element i sabem, per experiència, que si el posem, si plantem una planta enfiladissa i la posem entre dos d'altres plantes, anirà buscant amb aquests circells cap a on enfilar-se i no cap a una altra banda. La pregunta és com ho sap això? Per què no tot suport és vàlid? Per què prefereixen a un tipus de plantes a les quals agafar-se que a unes altres? És que tenen gust personal? Més exemples. Malgrat tenir les arrels aèries, els mangles saben que les arrels han de créixer cap avall i les fulles i el tronc cap amunt. Per tant, detecten, coneixen, saben com funciona la gravetat. A través dels estomes entra el diòxid de carboni, però quan estan oberts també hi ha perd l'aigua per la evotranspiració. La pregunta és, com sap la planta quan ha d'obrir, quan ha de tancar, quanta estona ha de tenir per a tal de mantenir l'equilibri? Per tant, calcula, recorda, actua, es modifica. I tot això és una de les definicions d'intel·ligència. Un altre exemple. Quan aneu pel bosc, que sempre mirem a terra per no caure, mirem també a l'aire. I veureu que hi ha arbres, les copes dels quals no es toquen. I, en canvi, hi ha arbres que sí que penetren en les copes dels altres. La pregunta és que són tímids els que no es toquen? Com ho saben que no s'han de tocar? I com saben els altres que poden penetrar en les copes dels altres? És a dir, com s'ho fan per fer aquests dibuixos, aquesta mena de canals entre les copes? És que també tenen personalitat. Hi ha arbres altruistes, hi ha arbres tímids i arbres més agressius? Agafem el quart exemple, la noguera. Si n'heu vist alguna, veureu que mai al costat tenen plantes. Per què? Perquè la noguera llença a l'aire una sèrie de compostos orgànics que impedeix que creixin plantes al voltant. La noguera vol créixer sola. Més exemples. Quan estudiàvem el batxillerat o la primària, ens explicaven que els animals es mimetitzen i passen desapercebuts. Les plantes també. Aquí teniu la lithox o les plantes pedra que creixen en llocs on normalment hi ha grava, hi ha pedres i, per tant, es mimetitzen de manera que els possibles depredadors no les reconeguin i passin de llarg. També hi ha simbiosi, com aquesta que teniu aquí, entre el fong i els arbres, que per sota estan units. El fong aporta a les plantes minerals com el fòsfor i, a canvi, rep els sucres que l'arbre genera a partir de la fotosíntesi de les fulles. La pregunta és, com sap l'arbre que aquest fong és bo o és nociu, és tòxic o... Les plantes també produeixen una sèrie de sons. Aquest és l'últim estudi, es va editar l'any 2023, l'article amb els resultats d'una sèrie de científics, entre ells d'Israel, van fer això, una planta, la van deixar de regar, hi havia la planta de control que la regaven i se'n van adonar que les plantes estressades emetien uns sons que ells en van dir clicking, perquè més o menys eren uns clics, sabem que són entre 30 i 50 clics per hora, a intervals, en principi, aleatoris. Per què? La hipòtesi és que si una planta està estressada, els sorolls aquests, que són probablement les gotes d'aigua que hi ha per dins dels capilars, tant de les arrels com del tronc, exploten i probablement és això. I està avisant els insectes de dir, ei, estic patint, no vinguis a pondre els ous, no vinguis a menjar-me perquè estic fotuda. Aquesta també seria una altra relació entre plantes i animals. Més relacions, aquesta de simbiosi. Les bactèries de les arrels fixen el nitrogen atmosfèric que no poden fer les arrels i ho transformen en amoni i a canvi reben el sucre de els glúcids de les plantes. Més exemples i aquest molt interessant. Trobem que hi ha una planta, la mongetera de Lima, que és atacada per un àcar, per aquesta aranya vermella,
què fa aquesta mongetera per defensar-se? Genera un component orgànic volàtil, CoV, i crida a un altre àcar que és carnívor i es menja a l'àcar que està a l'aranya vermella que estava atacant a la planta. Com ho fa? Pon els ous damunt de l'aranya vermella i quan aquests eclosionen es mengen a l'aranya. No em digueu que això no és realment una estratègia força complicada, que una planta sigui capaç de generar un tipus de component de producte químic, per entendre'ns, que atregui a un tipus d'àcar que precisament és el que li encanta menjar-se a l'aranya vermella. Més relacions plantes-animals. Entre l'any 1981 i 86 hi va haver en aquest parc africà una gran mortalitat de kudus. Van estudiar les causes i se'n van adonar que en aquest parc havien portat de d'altres parts kudus, perquè en els altres llocs hi havia problemes de sequera, etc. I aquests kudus van començar a menjar les fulles de les acàcies de manera, evidentment, moltíssima. Per què? Perquè eren molts. Doncs bé, va començar a haver-hi una mortalitat tremenda de kudus. Van estudiar la causa i se'n van adonar que les fulles de l'acàcia, que són un dels menjars favorits de les girafes, però que aquestes seleccionen i quan en tenen prou d'un arbre se'n van amb un altre, els kudus no, menjaven tota l'estona. Què va fer l'acàcia? Va generar uns tanins que, absorbits pel kudu, inhibia el funcionament dels enzims hepàtics i provocava la mort. Per tant, la planta s'estava defensant, és a dir, no nega que es pugui menjar d'ella, sinó simplement nega que es pugui menjar massa d'ella perquè aleshores posaria en perill la seva pròpia supervivència. Aquest també és, penso, molt interessant. És una orquídea que imita la femella d'una abella. I, per tant, el mascle de l'abella, pensant-se que és la femella, va i copula, no amb la femella, sí que amb l'orquídea. I al copular s'omple de pol·len. I, per tant, quan se'n va, se'n va amb una altra planta i la pol·linitza. I com ha de ser, diríem, la disfressa, tant de textura, de colors, d'olors, etc etc, perquè el mascle de l'abella doncs, realment es pensi que està copulant amb la femella. Aquesta és una altra, la cala negra, que aquesta atreu a un insecte pol·linitzador, la mosca drosòfila, i el que aconsegueix és, quan la mosca es posa dins d'aquesta flor, es tanca i durant tota la nit l'insecte, la mosca, intenta fugir. A l'intentar fugir, s'omple de pol·len. I aleshores, al matí, s'obre la flor i la mosca pot sortir carregada de pol·len. On va? A la flor del costat, perquè realment el nèctar d'aquesta planta li encanta a la mosca drosòfila. Fixeu-vos que hi ha aquí dos elements. Per una banda, la retenció de l'insecte i per una altra, la creació d'un tipus d'olors de components volàtils orgànics que fan que la mosca no se'n vagi por ahí i, per tant, es perdi el pol·len, sinó que va precisament a una altra flor. Aquesta és la flor més gran i geganta del món mundial i també té un procés similar. Aquesta és la flor que fa més pudor del món. Per què? Perquè ha triat per a pol·linitzar-la al que és les mosques de la carn, és a dir, sarcofàgids, els que mengen la carn putrefacta. I precisament doncs, aquesta planta és pol·linitzada per aquest tipus de mosques. Fixeu-vos que tota l'estona, per tant, estem parlant d'evolució. Estem dient com les plantes han anat aconseguint el que han anat aconseguint. Saben fer el que saben fer i sempre és en relació a la reproducció, a l'alimentació, a la defensa, etc etc. El cirerer, que tots hem vist i tots coneixem. És també un altre exemple interessant. Tots haureu vist que quan està en flor, la flor és blanca. Per què? Perquè la flor blanca atreu a les abelles i, per tant, la pol·linització. Però, en canvi, quan va madurant i les flors desapareixen i apareixen les fulles, les cireres són verdes. Per què són verdes? Perquè entre les fulles verdes els ocells no les veuen. I en el cas de veure-les, la cirera verda és astringent i, per tant, ocasiona malalties als ocells. Però, en canvi, quan el cirerer sap que la llavor està madura, es posa vermella. I el vermell contrasta molt amb el verd de les fulles. I, per tant, els ocells, per lluny que estiguin, les veuen. Els ocells se les mengen, se les empassen
i quan defequen reparteixen la llavor per tot el territori. Fixeu-vos-hi quina transformació: del blanc per atreure els pol·linitzadors al vermell per atreure els ocells, però pel mig, que no em toquin perquè encara la llavor no és madura. La Dionea muscipula, la carnívora. Aquesta és interessant perquè és la que ens demostra dues coses. Per una banda, l'existència de memòria i per l'altra, l'existència de consciència. Parèntesi, atenció, utilitzem aquí paraules aplicades als animals perquè no en tenim cap altra per aplicar a les plantes. Però és per entendre'ns, no perquè diguem que aquesta planta té consciència o aquesta planta té no sé què. És a dir, estem dient què se sap de com actuen i com funcionen. Doncs bé, la Dionea muscipula, evidentment, quan li ve un insecte, ha de saber moltes coses, si pel tamany, si pel gust, si pel que sigui, és adient per a ser absorbida. Però com ho fa això? Doncs fixeu-vos que aquí es veuen tres pèls. A l'altra banda en té tres més. Doncs bé, quan un insecte toca un pèl, fulla no es tanca. Ha de tocar el segon amb un temps inferior a 20 segons. Si passa això, es desencadena un procés que fa que la planta es tanqui ràpidament. I a partir d'aquí la digereix amb els seus àcids, etc etc. Si no hi ha aquest tocar la segona, no es tanca i, per tant, l'insecte pot sortir. Per tant, la planta recorda que s'ha tocat un d'aquests pèls i, per tant, quan es toca el segon, es tanca. Per què ho fa això? Perquè és quan és segur que el tancar-la podrà amb l'insecte. Per què? Perquè tancar-la consumeix molts recursos i quan està tancada li costa molt tornar-se a obrir, el qual també consumeix molt. Per tant, fixeu-vos-hi que les plantes, bàsicament, racionalitzen molt els recursos a invertir per buscar aigua, per buscar nutrients, per buscar insectes que les defensin. Això per una banda. En segon lloc, segona idea, quan aquesta planta carnívora és ruixada amb èter, quan hi va un insecte no es mou. És a dir, l'èter fa que la planta sigui insensible al procés de tancament. És a dir, no reacciona perquè està inconscient. La pregunta és, en els éssers humans, quan ens operen i ens posen el cloroform o el que sigui, què és el que ens tanca? Què és el que ens para? La pregunta és el mateix que para a la Dionea muscipula? I el mateix passa amb la mimosa. Quan la mimosa la ruixes amb èter, la toques i tampoc es tanca. Per tant, què és el que estem paralitzant? D'aquí que puguem parlar de consciència en el sentit d'una metàfora similar al que passa amb els humans. Aquí teniu un altre cas de memòria. Agafem la planta dels pèsols, que és enfiladissa, agafem un circell i el tallem. El circell aquest tallat, si el toquem, s'enrosca en el nostre dit. Però si això de tocar el circell aquest en la foscor, el circell no s'enrotlla. Què vol dir això? Que per enrotllar-se necessita la llum. Però si toquem un circell al qual hem tallat en la foscor i el deixem i el posem al cap d'un temps al sol, s'enrosca. Què vol dir això? Que se'n recorda que ja l'han fregat, que se'n recorda que ja l'han tocat i que necessitava la llum. I quan té la llum, fa el que faria si l'haguessis tocat directament quan tenia la llum. El blat d'hivern és un altre exemple de memòria. Aquest blat s'assembla a la tardor, diríem, durant l'hivern i els freds gèlids està com a parat i a la primavera és quan floreix. Doncs bé, a la dècada dels anys 20 hi va haver una sèrie d'hiverns relativament càlids i, per tant, no va passar molt fred. Què va passar aleshores? Que les plantes no van florir a la primavera. Com van solucionar el problema? Van posar a la propera temporada, van posar les llavors a un congelador i aleshores, al cap d'un temps, les van plantar. Encara que l'hivern fos càlid, a la primavera van florir. Per què? Perquè recordaven que havien estat a temperatures sota zero, mesos abans. És a dir, havien germinat recordant que havien passat per un estadi de molt fred. Clar, si això no és memòria, si això no és res dels conceptes que estem aplicant als animals,
doncs és molt difícil de poder-ho explicar. Finalment, tots sabem que els insectes van a les flors, agafen el pol·len i se'n van. Bé, què passaria si un insecte es carrega de pol·len d'una rosa i la flor següent és un lliri? Doncs que, evidentment, no hi hauria fecundació. La flor següent, si ha estat carregat de pol·len d'una rosa, ha de ser una rosa. Doncs bé, els insectes van durant tot el dia al mateix tipus de flors. No sabem això com passa, però passa. Per què? Perquè si no passés, es perdria molt pol·len. En canvi, se sap que els insectes, quan van al matí a una flor, durant tot aquell dia van sempre a les mateixes flors de la mateixa espècie. Per tant, com les flors, com les plantes aconsegueixen que els insectes siguin fidels? Tenim un problema que encara no se sap, però que és una altra d'aquestes relacions entre les plantes i els animals. Finalment, les plantes oloroses. Tots hem vist farigola, romaní. Doncs bé, per què són oloroses? Perquè la fragància que desprenen està, diríem, bàsicament feta, entre d'altres, de tanins, que fan que les plantes del costat i ella mateixa no creixin massa. Per què? Perquè la farigola creix en ambients relativament secs. I, per tant, si creixessin massa, acabarien amb els recursos hídrics i amb els nutrients de la terra. Per tant, les mateixes plantes s'autoorganitzen per tal de poder aprofitar i distribuir els recursos de la terra, tant de nutrients com d'aigua. Per tant, és molt interessant veure com s'organitzen les plantes, com es reprodueixen, com es defensen, etc, etc, etc. I, finalment, ens preguntem, i les plantes senten el dolor? La resposta és no ho sabem. I, a més, caldria definir què vol dir sentir el dolor. Fa poc, en un reportatge de la televisió, comentaven que una persona que patia moltíssim amb uns dolors terribles li van fer una intervenció al centre del dolor del cervell i, a partir d'aquell moment, el dolor va caure en picat. Per tant, què és el dolor? És subjectiu? És cerebral? És què? Bé, doncs, la pregunta que ens formulem aquí no és tant si senten o no senten dolor, sinó una altra. Sabeu que l'aspirina, l'àcid salicílic, prové del salze, d'aquí el nom d'àcid salicílic. Doncs bé, per què les plantes, algunes, produeixen analgèsics i antipirètics? És que tenen febre les plantes? Perquè necessiten un antipirètic? Perquè necessiten un analgèsic? Sabem quina és la seva funció en els animals i en les plantes. La imatge de baix, veieu que hi ha dos branques, diríem, tallades. La de la dreta està serrada a la bèstia i per aquí poden entrar patògens. En canvi, la de l'esquerra, que està assenyalada amb una fletxa vermella, està ennegrida. Per què? Perquè una sèrie de cèl·lules vegetals s'han suïcidat, i aquí seguim utilitzant terminologia aplicada als animals i als humans, s'han suïcidat per evitar que per aquesta ferida entrin patògens. Per tant, la pregunta és, les plantes potser no criden, no senten el que pugui ser el dolor, però actuen com si el sentissin. I això també és un element interessant a tenir en compte. Aquí s'explica el que us deia de l'anestèsia, posant èter a una planta carnívora, després la toques i no hi ha manera que es tanqui. I el mateix passa amb la mimosa. Per tant, la pregunta és, les plantes són conscients? Recordeu que actualment no hi ha consens sobre què és la consciència. I, per tant, dir si les plantes són conscients no ens ve a dir gran cosa perquè no sabem de què parlem quan parlem de consciència. De què són conscients? Què saben de l'entorn visual? Distingeixen llums, vermella, blava, parèntesi. Sabeu per què les plantacions de marihuana il·legal estan sempre il·luminades? Són conscients de les aromes, hem estat parlant d'alguns d'aquests components orgànics, saben quan les toquen, diferencien entre tipus de contacte, saben la gravetat cap a on apreta les arrels, són conscients del passat, recorden coses, són conscients que l'insecte se les està mossegant i que no li està fent precisament pessigolles i automàticament es defensa de mil maneres diferents.
són conscients de si la planta del costat és amiga o enemiga, si és altruista o és egoista. De tot això són conscients. I l'última pregunta, són intel·ligents les plantes? Doncs bé, la resposta és immediata. Depèn de què entenguem per intel·ligència. De fet, hi ha tantes definicions d'intel·ligència com especialistes es dediquen a investigar-la. Per tant, com que n'hi ha tantes, no ens és útil i per això seguim parlant amb aquesta paraula, però agafant-la sempre, diríem, molt entre cometes i per entendre'ns, per dir-ho d'alguna manera. La pregunta és exclusiva dels humans o de tot ésser viu? En definitiva, de la vida. I aquí la idea que més o menys volem introduir és que realment la intel·ligència entesa com a capacitat de donar respostes a problemes i modificar la conducta a partir d'aquestes respostes és inherent a la vida. La vida, per poder tirar endavant, ha de resoldre problemes. Precisament la intel·ligència és el que en diem aquesta capacitat de solucionar aquests problemes. I per què van quedar sèssils les plantes? Perquè com que només s'alimenten, deixant de banda els nutrients de la terra, s'alimenten d'aigua, de sol i de diòxid de carboni, de CO2, i d'això n'hi ha per tot el planeta, per això les plantes s'han adaptat pràcticament arreu, fins i tot al propi desert. I ens preguntem si la biomassa, és a dir, la massa total de coses vives que hi ha en el planeta, el 99,7% és de les plantes, com pot el 0,3% restant, que som els animals, pensar que som els importants, els més millors, els dòminus, els amos del món, és a dir, els que estem destruint precisament el planeta. Ja ho deia Darwin, aquí teniu la frase, no és la més forta de les espècies la que sobreviu, ni la més intel·ligent, és la que és més adaptable al canvi, que viu dins dels mitjans disponibles i que treballa cooperativament contra les amenaces comunes. I això és una definició fantàstica del que fa la planta. Aquí hi ha una sèrie de característiques d'aquesta intel·ligència verda. Les resumim molt ràpidament a partir dels exemples que hem anat comentant. Es comuniquen amb la pròpia, diríem, planta, es comuniquen amb la mateixa espècie, amb espècies diferents, amb els insectes, detenten els que els ataquen, detecten els insectes que hi ha al voltant, tenen molta plasticitat adaptativa, resolen problemes, prenen decisions, calculen, recorden, emmagatzemen, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, diríem, si a això no li podem dir intel·ligència, què seria, doncs, parlar d'intel·ligència? I acabo. Hem començat amb un punt de partida que era la gran crisi antròpica, que tenia una sèrie d'aspectes que confluïen precisament amb l'activitat humana. Doncs bé, com a punt d'arribada, afirmem que tenim com a parents, tenim component biològic, no només amb els animals, ximpancers, gossos, sinó també amb les begònies i les sequoies. Quan veiem una planta, en el fons estem veient l'altra manera d'evolucionar. Una manera d'evolucionar que valdria la pena conèixer a fons per si podem realment modificar la nostra perspectiva, modificar la nostra relació amb l'entorn, amb el món. No diem que les plantes són intel·ligents, que tenen consciència, que són sensibles al dolor. Diem que de moment sembla ser que podem aplicar amb molta precaució aquesta terminologia a les plantes perquè hem vist com es comporten, com es relacionen, com interaccionen amb el medi. I per què no tenim, de moment, d'altres conceptes per aplicar-los. Tots els conceptes que hem creat, els hem creat des de nosaltres cap a nosaltres. Per tant, ara s'obre un camp increïble d'aplicar a l'altre aquest tipus de conceptes. Doncs bé, què hem volgut amb aquesta aproximació, amb aquesta mirada al món de les plantes? Doncs bé, davant la greu crisi antròpica actual, potser ens cal modificar radicalment la nostra relació amb el planeta. I partim d'una constatació. Només s'estima allò que es coneix i només aquell que ho coneix sent el desig de protegir-ho. D'aquí la necessitat d'apropar-nos al món vegetal, d'aquí la necessitat de començar a entendre i estimar les plantes. Amb quin objectiu? Amb l'objectiu de modificar
la nostra actitud, la nostra visió envers les plantes i de contribuir, ni que sigui una mica, molt poc, una mica, a salvar el planeta i, en definitiva, a salvar-nos.